Instantànies de David Bowie, Freddie Mercury o de Ramones conviuen a les parets de la Galeria Johnson, un nou espai a la ciutat que es dedica a la fotografia musical. Endinsar-s'hi és descobrir les icones del rock i el blues dels darrers 50 anys. You know, Led Zeppelin, The Stones, The Who, Led Zeppelin, The Rolling Stones, The Who, Pink Floyd, hi ha milers de grups, però aquests van ser molt importants en el seu moment i, a més, han aconseguit formar part de la memòria de molta gent. De fet, Robert Johnson, un pioner del blues, dona nom a la galeria, on ara s'hi mostren la trentena de fotografies que formen la primera exposició. Una d'elles, la primera portada on sortia Madonna, que data de 1983. Les instantànies formen part de sèries limitades de reconeguts fotògrafs del món del rock i amb un preu que oscil·la entre els 300 i els 2.000 euros. Però a la galeria també hi ha espai per als més joves. Aquesta és una fotografia de Desi Estevez, un fotògraf molt jove d'aquí, de Barcelona, que va fer aquesta increïble instantània d'August Young d'ACDC, la darrera vegada que va tocar aquí. L'objectiu de la Galeria Johnson és preservar la memòria musical de diverses generacions a través de les fotografies. Per això programarà entre 3 i 4 exposicions l'any.